potser va una mica més a l'ample. Bueno, també aquí Déu-n'hi-do com hi va a l'ample, no? Però era una mica parlar de la situació actual de l'energia nuclear, de com les diferents centrals nuclears que hi ha a Europa i sobretot a l'estat espanyol, o més concretament a les Terres de l'Ebre, que és d'on som nosaltres, plantejar les diferents campanyes que s'estan fent per a demanar que no es renoven les llicències i que per tant se tanquen les centrals nuclears. Sempre hem tingut diferents problemes que s'han anat repetint al llarg de la història, que era la producció de residus, la connexió en l'energia militar, la qüestió econòmica i la pròpia seguretat. I 40 anys després continuen havent aquestes mateixes problemàtiques i moltes problemàtiques socials. En principi la vida de les centrals nuclears són d'una mitjana de 25 anys, però des de l'any 73 pràcticament arreu del món no s'han fet no s'han contractat nous reactors des de l'any 73, per la qual cosa totes les centrals que hi ha són molt velles i estem en un punt clau en què s'haurien de tancar les velles i la gent que planteja que l'energia nuclear és bona hauria de plantejar nova construcció de centrals nuclears. Com que és impossible construir noves centrals nuclears per la situació econòmica que hi ha i perquè no hi ha garanties de que siguin útils per afrontar les necessitats energètiques, el que estan fent des dels lobbies nuclears, des de les empreses energètiques, és allargar al màxim la vida de les centrals nuclears. El problema, si no se'n construeixen de noves i que se faltaran electricitat, no? Bé, llavors la qüestió serà quan realment, d'una manera seriosa, se fiquen en pràctica les energies renovables, que ja més que una alternativa ecologista ja són realment una realitat i que segurament caldrà posar-la en pràctica de manera distribuïda als diferents pobles, en un model més democràtic i que la producció d'energia, a més, estigui en mans de la societat, que no estigui en mans de grans empreses. Totalment. A l'estat espanyol, per exemple, sobrava el dia que més energia es va consumir, sobrava un 30% encara de l'electricitat. Per tant, és evident que hi ha més potència instal·lada que realment consum. La primera qüestió passa per realment plantejar quines necessitats hi ha a nivell energètic i reduir bastant els consums. Això hauria de ser la primera qüestió que caldria posar en pràctica i evitar continuar creixent el consum. Sinó que fer grans centrals solars amb concentració de... Clar, a partir d'una banda és l'estalvi energètic i a partir d'aquí ha de vindre la producció en petites centrals, prop dels llocs de consum, i on realment des de les institucions locals fins a la pròpia societat poder participar en la gestió d'algo tan important com és la producció energètica, no en grans centrals. I això no interessa què? No interessa als estats, no interessa a les empreses? Què passa? Evidentment, si no interessa a les empreses, si no interessa a les grans empreses, no interessa als grans estats. Perquè els hi escaparia el control? Evidentment, qualsevol dinàmica que faci acabar els monopolis no interessa ni a l'Estat, perquè perd capacitat de control, ni a les empreses, perquè perden capacitat econòmica. Bé, si no hi ha res d'important per afegir, potser recordar l'adreça web on se pot visitar, que tenim al darrere? Sí, la campanya és apaguemlesnuclears.cat i allí es pot trobar informació dels diferents actes que s'estan organitzant, actualitat sobre les qüestions energètiques i bé, els nostres posicionaments sobre tot allò que va passant relacionat amb l'energia tant als països catalans com arreu del món.